nens s'han de sentir que aquest pati és d'ells. I per sentir que és d'ells està molt bé que fem això. Que avui vinguin i que avui es plantin, perquè allò que ells han plantat ho cuidaran. Si ens ho trobessin aquí un dia que vinguéssim i estigués tot fet, no seria el mateix. Però si ho han fet ells, segur que ho cuidaran. I segur que si veuen algú que no ho cuida, diran, ei, això cuida-ho, ho hem plantat nosaltres i que és nostre. Encara que s'ha posat i es posa molt de carinyo amb tot perquè està ple de detallets, ple de vida, però clar, l'entorn no ajuda perquè hi ha molt de formigó, hi ha un sauló, hi ha la pista separada, està superfragmentat, res. Ens vam trobar una situació física, ens vam trobar una comunitat educativa amb una empenta i una energia descomunal que els ha portat al cap de 3 anys a estar en aquesta situació de vale, ara donem el pas. Diferents grupets de 4 o 5 persones per cada plafó. Aquests plafons, aquí es veu sense aquesta tela, però en realitat el que porten a davant és una tela que la foradarem i llavors posarem les plantes. Primer farem un tall com una X, allà on decidim plantar, amb unes tisores que tindrem preparades. Traurem una mica de terra per fer l'espai on posar la planteta i després aquesta terra l'hem de tornar a posar perquè la planta quedi ben calçada.